Molt bé. Doncs, si us sembla, comencem. Benvinguts i benvingudes al Museu de l'Hospitalet, a Can Riera, una altra tarda amb aquesta xerrada d'avui, que forma part del cicle de conferències de l'exposició Els deportats hospitalencs als camps nazis. Volia comentar-vos un parell de coses abans de presentar-vos al nostre ponent d'avui, a la Montse Armengou. Per què hem triat la data d'avui no és casualitat. De fet, volíem triar la data del 5 de maig, que és aquest divendres, que, com sabeu, és la data fixada pel govern com a dia per honorar les víctimes espanyoles del nazisme. I és quan es fan els actes de commemoració de l'aniversari de l'alliberament de camp de Mauthausen. Allà van morir aproximadament, van ser assassinades aproximadament unes 90.000 persones, de les quals 7.533 eren republicans espanyols que van anar a Mauthausen i a Gusen, i dels quals van ser assassinats 4.427 persones, de les quals 42 eren hospitalenques i a Mauthausen i 38 foren assassinades. Per això vam triar la data, com que el dia 5 de maig, divendres és un mal dia per programar activitats, tothom està pensant en el cap de setmana i organitzar coses, és un mal dia, vam pensar que era un bon dia el dimecres, dia 3. Per això el dia de la data d'avui. Per què fem aquesta xerrada? Doncs aquesta xerrada, com us he dit abans, la fem en el marc de l'exposició dels deportats hospitalencs. Com sabeu, van entrar a Mauthausen, un grup molt important perquè van ser detinguts a la zona de França, a la frontera amb Alemanya, però uns quants, concretament 927, van arribar en un comboi amb un lema que va sortir el 20 d'agost de 1940. De fet, va ser la primera deportació de civils de l'Europa Occidental a un camp de concentració. Entre els 927 del comboi, en l'ulema, 5 eren de l'Hospitalet. I els diré pels noms. El Manuel Gutiérrez Souza, que vivia al carrer Àngel Guimerà, aquest senyor va ser alliberat, finalment. El Juan Oller Mendizábal, que vivia al passatge Zuloaga, això és el barri de Sant Feliu, va morir a Harheim. El Manuel Piñas Arrabal, que vivia al carrer Mossèn Lluís Peñella, i va morir a l'agost del 41. El Félix Quesada Herrerías, que tenia 14 anys quan va entrar i que ens parlarà, la Montse, vivia al carrer Estrella 49 amb el seu pare, que l'acompanyava, el Ciriaco Quesada, i amb dos van ser alliberats. Aquesta era la raó per la qual vam programar aquesta xerrada. Us presento al ponent avui, la Montse Armengou, periodista, va estudiar Ciències de la Informació a la Universitat Autònoma de Barcelona, treballa, com sabeu, a TV3, és directora del programa Sense Ficció i ha col·laborat durant molts anys al 30 Minuts, correcte? I al costat de Ricard Bellis ha fet diversos documentals i, entre d'altres, amb els perduts del franquisme, Les fosses del silenci, El comboi del 1927, Ravensbrück, l'Infern de les dones, Ramon Parera, L'home de la sala de Barcelona, Tornem-ho el fill, també, Monarquia o República, Què mengem, Avi et treuré d'aquí, Polio, Crònica d'una negligència, i a la dreta i més enllà, i Els internats de la por, i Pastilla, Busca malaltia. Oi que sí? Ha tingut diversos premis, el 2002 el Premi Nacional de Periodisme de la Generalitat de Catalunya, el 2014 el Premi Josep Maria Planas de Periodisme, d'investigació, per Avi et treuré d'aquí, i el 2015 el Premi Bones Pràctiques de Comunicació no sexista per l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, juntament amb Ricard Bellis, pel documental Els internats de la por. Sí? Correcte. Nosaltres tenim, com sabeu, un petit centre de documentació i s'ha quedat una mica sorpresa perquè gairebé els tenim tots. Gairebé els tenim tots. El comboi dels 1927, en aquest va tenir un pròleg del José Luis Rodríguez Zapatero. L'altre, que jo recordo també molt, el de Les fosses del silenci, en aquest cas tenia un pròleg del Santiago Carrillo, també. El llibre dels nens perduts del franquisme,
el Ravensbrück, l'infern de les dones, dir-te que no tenim cap dona documentada a nosaltres de moment, al camp de concentració. I un que és molt interessant és el de Ramon Parera, l'home dels refugis, també. Molt interessant. Tenim la versió també en audiovisual, que és un recurs per als centres educatius i el necessiten i ens el demanen, doncs encantat de proporcionar-los el préstec. Sense més, jo et deixo, Montse, jo em retiro i et deixo aquí a la taula, d'acord? Moltes gràcies. Doncs el primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-me en aquestes xerrades i a vosaltres per la vostra presència. Realment l'exposició, no sé si l'heu vista, jo he fet una mirada ràpida, però realment és una exposició que la trobo molt ben plantejada i que de veritat que us felicito perquè bueno, més o menys forma part de la meva feina, diguem-ne, la documentació per aquestes exposicions i de debò que està molt bé i sembla que quan acostes el tema cap a tu, pensar que 42 persones de l'Hospitalet van ser deportades i entre elles la proporció és brutal, no? Que d'elles 5 hagin anat al comboi, no? Doncs és realment extraordinari. Aquest documental el teniu disponible sencer a TV3 a la carta, llavors jo avui el que faré serà una mica explicar-vos una mica tot allò que una mica darrere de la càmera, no? El per què vam fer aquest documental i una mica quines dificultats ens vam trobar, etc. Mireu, quan jo vaig... Aquest documental, de fet, el company esmentava abans el 30 minuts i de fet es va fer dins de la programació del 30 minuts, del qual vaig ser reportera gairebé 15 anys. Aquest documental, quan ens el vam plantejar, precisament era per l'aniversari de l'alliberament de Mauthausen, del 40 aniversari, i va ser una cosa que vam dir, anem a parlar d'un fet que jo havia trobat només una sola línia en un llibre. Parlava d'un comboi que havia portat a 927 persones, republicans espanyols, amb destinació a Mauthausen. I em va semblar molt estrany que de cop 927 espanyols teníem constància, aquests no són els primers que van arribar a Mauthausen. De fet, a Mauthausen ja havien arribat altres espanyols, arriben en un moment, com s'explica en el documental i en el llibre i en l'exposició, que Mauthausen estava en construcció i ja hi van arribar-hi espanyols, perquè eren sobretot espanyols capturats a la resistència, gent que un cop s'havia perdut la guerra a Espanya, havien passat a França i després de la invasió dels alemanys a França, van decidir entrar a la resistència, els van capturar i cap al camp. Però que de cop i volta s'emportessin a 927 persones, homes, dones, criatures, gent gran, és una cosa que em va cridar molt d'atenció i pensava, i com és que no en sabem res, com és que no hi ha un llibre, una pel·lícula, i vam començar a investigar. I així va ser on vam trobar que aquest comboi, aquest grup de gent, ens trobem davant del primer tren en població civil deportada massivament a Europa Occidental. Penseu que estem parlant de l'any 40, molt al principi de la invasió nazi a França. Un pot dir, home, però com pots dir això si després han hagut les grans deportacions massives dels jueus, que era això, famílies senceres. Com pots dir que aquest era el primer? Parlo del primer, és el primer perquè les grans ràtzies contra la població jueva van venir posteriorment. I una mica el que intentem desentrellar en aquest documental és què és el que va passar, com aquesta gent que estava refugiada a França, que ja havien sortit del camp de concentració de Les Alliés, a prop d'Angolema, com precisament quan els alemanys envaeixen França comencen a ser, entre cometes, valorats per portar-los, diguem-ne, al front o per contribuir a la indústria de guerra, com és que un bon dia els empaqueten a tots, si em permeteu l'expressió, i se'ls emporten tots cap a un camp. Què va passar? Mireu, el context, perquè tingueu una mica d'idea, és que a França eren els anomenats indesitjables, les indésirables, eren escòria, eren indesitjats. Només canvia una miqueta la situació, com us dic, quan hi ha la invasió alemanya. Comença a ser valorat com a mà d'obra o com a esforç de guerra. Eren deportats per rojos.
eren, després veurem, uns apàtrides, uns oblidats. Han sigut els indesitjables a França, són els rojos per Espanya, quan hi ha diverses comunicacions que ara anirem veient, on els diuen què fem amb tota aquesta gent, no els volem, som els rojos, i quan arriben al camp de concentració de Mauthausen són uns apàtrides, perquè Espanya no es vol responsabilitzar d'ells. Penseu que els republicans espanyols són el grup, com us deia, més nombrós de deportats després dels jueus i que va ser la Gestapo la que els va portar cap a aquests camps, però no sense consultar abans a les autoritats espanyoles què havia de fer amb tot aquest contingent. Són una gent que es troben enmig d'una mena de triangle diabòlic. Per França eren aquests indesitjables, per Alemanya és el botxí que fa la feina bruta, diguem-ne, i per Espanya és una mostra més de com la repressió feixista es va escampar més enllà de les nostres fronteres. Jo m'agradarà amanir amb uns fragments del documental, perquè no el podem passar tot sencer, aquest documental. A més, l'Agustín ha fet un esforç perquè tinguéssim un més bon àudio, i us poso un primer fragment del que va ser. Penseu que, per resumir-ho una mica, un bon dia els diuen: escolta, us heu de presentar a l'estació. Ja començaven a córrer rumors. Va haver-hi algú que es va, entre cometes, escapar perquè ja no els hi va fer gens de gràcia això de que ens posin en un tren i a on ens porten, però sobretot no ens confonguem, no hi ha el referent encara dels jueus. Ningú pot pensar, ostres, a veure si ens posaran com a jueus. Les grans ràtzies contra els jueus, com us deia, comencen al 42. Aquí estem a l'agost del 40. Per tant, allà hi ha tota una confusió, hi ha tots uns bulos, potser ens porten a la zona lliure de França, potser ens tornen a Espanya, i hi ha molta gent que se sent obligada a pujar. Us poso fan tot un trajecte incert que van fins que arriben a una estació desconeguda. Insisteixo novament, posem-nos en context, ara Mauthausen ens diu molt, però en aquell moment Mauthausen, com si dius la Torrassa, ni idea. Un techo, eso me recuerda muy bien. Yo me asomé por el ventanuco y había un señor mayor vestido de tiroles, era el Tirol. Y él miró así y dice, el pobre pequeña, en francés, porque él debía pensar que era francés, que éramos franceses. Como veníamos de Francia, pues no sé, dice, pobre pequeña. Dice, no sé si saldréis de aquí. Dice, lo que sí sé es que vuestros hombres no saldrán. Se abrieron todas las puertas y venía un prisionero con traje de rayas, un oficial alemán, y el prisionero hablaba español. Y me preguntando, ¿qué pasa? Venga, vayan bajando los hombres, bajando los hombres. Y las mujeres empiezan a abrazarse al hombre, los padres a los hijos, pero que tal. Dice, obedezcan, el prisionero aquel dice, obedezcan ustedes, que es mucho mejor. Así no pasará nada. Los hombres para abajo, raos, no tuvimos tiempo para comentar sobre lo que iban a hacer, lo que no iban a hacer, que dónde estamos. Veíamos aquellas letras ahí escritas en la causa, pero no sabíamos nada. ¿Qué edad tenéis? Y ellos mismos te lo enseñaban. Vial, quiere decir, ¿cuántos años quedan? Cuando ya te hacías 10, ¡ras! Ya estabas en parte de la familia. Ya no podía, bueno, hasta la vista, no podía decir nada más. Ya estabas en parte. Quiero decir que no había nada. No hubo ningún despido ni nada, absolutamente nada. Era un crío, y cuando llegaron y lo cogieron así, y mi madre lo coge y dice, es muy pequeño, y
como dice que hicieron así, que era bastante alto, y se lo quitaron de las manos. No, yo era joven y separarme de mi madre era matarme. Y nunca lo olvidaré ese momento de la cola, nunca. Sí, Cuando se los llevaban. sí. Decíamos, ¿para dónde los llevarán? ¿Para dónde los llevarán? Era lo que decíamos todos, ¿para dónde los llevarán? Qué raro. Y vemos dónde fue el destino. El cielo que se cayó encima. Cuando la puerta central del campo se abrió para dejar entrar la columna de los españoles, terrible. Y yo miré y dije a mi padre, digo, mira papá, una ametralladora. Dice, no es una ametralladora, dice, es una cámara para filmar. Le dije, no papá, dijo, eso es una ametralladora. Y él, claro, quería que no tuviese miedo. Era el miedo que imponían para que... Yo he visto a españoles que han estado en el frente de Aragón, en España. Han combatido a muerte durante toda la guerra de España. Han luchado, han llorado, han sacrificado, pero han guardado la cosa de un hombre. El matarse, no. Un buen profesor. Y ahí nos vamos dando cuenta que para nosotros es el fin. O sea, que cuando llegamos delante... Bueno, deixem aquí perquè podríem anar continuant. Podeu comptar que bona part de tots aquests testimonis, malauradament, han mort ja. Trobar-los va ser dificultós, perquè aquí entraríem en un tema que potser podem abordar més cap al final d'aquesta estona que compartirem. Com sabeu perfectament, totes les polítiques de memòria i de reparació a l'estat espanyol són poques i molt tardanes, i encara dins de tot a Catalunya encara s'han fet més coses, però fins i tot en un context on tu pots atribuir que totes aquestes penúries les van passar aquesta gent per culpa d'un senyor que es deia Hitler, ni així s'ha fet, diguem-ne, reparació. Llavors, aquesta era una història completament desconeguda que nosaltres vam rescatar, que vam haver de trobar tots els testimonis, trobar tota la documentació, localitzar-lo. O sigui, era la primera vegada que aquesta gent, diguem-ne, agrupàvem, trobàvem els supervivents i els donàvem, diguem-ne, un cos de... Vam trobar a la persona que a França va haver de fer les llistes, en fi, va ser tot un documental absolutament d'investigació. Com us deia, aquestes persones, imagineu-vos la situació, aquestes famílies senceres posades al tren, ja van veient a mesura que va passant que ni van cap a la part lliure de França, ni tornen cap a Espanya, que arriben a un lloc desconegut i que de cop i volta els fan baixar del tren, i aquesta separació absolutament traumàtica de famílies senceres, quedant-se els homes a partir d'una edat aproximada de 13-14 anys, segons alts o baixos, famílies senceres completament separades. Els homes efectivament van quedar a Mauthausen, les dones i altres criatures van quedar retingudes durant un temps indeterminat a l'estació i van reemprendre un viatge d'una trajectòria molt estranya on es van acostar també estranyament a el que després hem sabut que és el camp de Ravensbrück, on va estar, entre moltes d'altres, la Neus Català, que ara s'acaba d'estrenar una pel·lícula. Però després d'aquesta aproximació a Ravensbrück és un camp absolutament en construcció. Mauthausen s'estava construint, però ja hi tenia presoners. Sembla, entre cometes, que van tenir la sort, la immensa sort que el camp no estava construït i no s'hi van quedar, i van acabar retornant a Espanya. Com us deia,
clarament, ells són les víctimes d'aquests tres països. França, que se'ls treu de sobre per indesitjables, Alemanya, que veurà una mà d'obra esclava extraordinària per ells, i més especialment quan Espanya no els ha fet cap mena de cas, els seus requeriments de què fem amb aquesta gent, i per Espanya eren un objectiu, més enllà de les seves fronteres, es podia continuar la repressió. Com també sabem, van ser dels primers en arribar, ja no només aquests espanyols, sinó aquests primers que havien capturat en tasques de resistència, dels primers que arriben a Mauthausen i dels últims que marxaran. Us volia posar també un altre fragment, una mica de quin és exacte, sí, una mica la successió de per què, qui són els responsables de que aquests espanyols anessin a parar al camp de concentració de Mauthausen. Evidentment estem en un context que és el nazisme, estem en un context que és l'eix feixista d'Espanya, Alemanya i Itàlia, però aquí hi ha uns còmplices, aquí hi ha uns responsables. I el gran responsable que aquesta gent estigui i vagi a parar a Mauthausen és el Ramon Serrano Suñer, el cunyat de Franco. Ara us poso un fragment que ens posa una miqueta en context de tot això. Falangista de Franco trae al líder del pueblo alemán su cariño y su amistad y su lealtad de ayer, de hoy y de siempre. Qui était accompagné dans son voyage. Serrano va estar al capdavant de dos ministeris clau, el de Governació, responsable de la repressió a l'interior, i el d'Afers Estrangers, des d'on liderava els contactes a més alt nivell. Serrano Suñer era un germanòfil a qui no va costar convèncer el caudillo d'estrènyer les relacions d'aquell eix feixista. La Itàlia de Mussolini, l'Alemanya de Hitler i l'Espanya de Franco. Per la història, la visita de Hitler a Hendaya per entrevistar-se amb Franco va marcar el moment culminant d'aquestes relacions. Però en realitat l'estreta col·laboració de tots dos països havia començat abans. El 1938, Espanya i Alemanya ja havien firmat un acord entre la policia espanyola i la Gestapo. En virtut d'aquest conveni, quan Alemanya va ocupar França, es va oferir per detenir i enviar a Espanya els refugiats espanyols. Però Franco dubta. Les presons estaven saturades, malgrat el ritme d'afusellaments diaris. Eren boques per alimentar i aquella massa d'escarretosos podia suposar posar-se l'enemic a casa. Finalment, el govern de Franco es desentén d'aquells 300.000 refugiats. S'esperen ordres. El govern mexicà s'havia ofert per acollir-los, però tampoc es vol deixar escapar alguns dirigents republicans destacats. Serrano Suñer acaba fent una llista amb els noms dels 210 principals responsables de los crímenes cometidos durante la dominación roja. Manuel Azaña, Largo Caballero, Passionaria, Julià Bairó, Federica Montseny. Alguns són detinguts per la Gestapo, com llurs companys, repatriats i afusellats. Amb aquestes captures, Serrano Suñer reforçava la seva figura emergent. Descendència catalana, malgrat els seus esforços per fer-se dir Suñer en comptes de Sunyer, el cunyadíssimo, com se'l coneixia, s'havia convertit en el personatge més influent i poderós del nou estat franquista. És el líder del Partit Únic, un filofeixista que sent fascinació per Hitler i Mussolini i que apostarà per l'entrada d'Espanya a la Segona Guerra Mundial.
¡Arriba España! L'època de més clara imitació estètica i ideològica del feixisme és, sens dubte, la de Serrano Suñer. Malgrat que després la seva estrella declinaria i ell mateix s'esforçaria per desvincular-se del franquisme, el cert és que Serrano té molta responsabilitat en la sort dels deportats espanyols i no pot al·legar ignorància. L'ambaixada alemanya a Madrid va preguntar al Ministeri Espanyol d'Afers Estrangers què havia de fer amb els refugiats que havia capturat a Angulema. 4 cartes entre el dia que surt el comboi, el 20 d'agost del 40, i el 3 d'octubre, quan encara es demanava una resposta. No es va contestar mai. A través de l'ambaixada d'Espanya a París, es demanen instruccions a Serrano Suñer perquè sembla imminent el trasllat dels refugiats a camps de concentració. Tampoc no es contesta. Gairebé un any més tard, l'ambaixada espanyola a Berlín informa que els espanyols han estat deportats a Mauthausen per rojos i pel seu perillós passat polític. Ara sí, el Ministeri d'Afers Estrangers, amb Serrano al capdavant, contesta amb nota manuscrita al marge. Y ho fa així. Puesto que no parece oportuno hacer nada en favor de los internos, archívese. Aquest archívese és la condemna a mort d'aquells espanyols del comboi dels 927. Per tant, veiem que aquí hi ha una impressió. De fet, Serrano Suñer després, en les seves memòries, ell tot això ho va negar, però tenim tota la documentació firmada per ell. Ell primer va començar dient que ignorava la presència de republicans espanyols als camps de concentració i concretament a Mauthausen. De fet, més endavant en el documental veiem un d'aquests nois del comboi que aconsegueix ser retornat. La seva família tenia influències, etc. I és Serrano Suñer qui sap i demana i es mou perquè treguin en aquell. Per tant, aquí veieu tota aquesta successió d'agost a octubre, com els alemanys diuen, escolta, hi ha aquesta gent aquí, ens els emportarem, que ens els emportem, escolta, que no ens contesteu, que ja ens els hem emportat. I finalment, ells ja havien fet la seva llista de, si em permeteu l'humor negre, dels seus top, que eren tots aquests companys, que tots saben com va acabar, etc. I aquests doncs ja estan, olvídense. La sort d'aquesta gent, quan arriben allà, el destí és que la gent més gran molt ràpidament va petar el camp de Gusen, que ja era pràcticament un camp per anar a morir. I després el que sí que queden aquí, tot aquest grup de gent que participen activament en la construcció de Mauthausen. Tenim una part en el documental que jo ara no us passaré també per no allargar-ho molt i perquè tinguem temps també una mica de fer col·loqui, etc. Que expliquen una mica tots els maltractaments que ells patien, totes les penúries, el treball a la cantera que era duríssim, però no només moria gent a la cantera per les condicions de fred, gana, desnutrició, sinó perquè a més sovint es divertien tirant-los, estimbant-los escala avall, aquesta escala que teniu retratada fantàsticament a l'exposició. Quan arriben a Mauthausen, justament perquè Espanya no responsabilitza d'ells, queden com a apàtrides, que és una altra de les característiques dels deportats. De fet, també ho veurem més endavant, aquest comboi té moltes característiques que el fan únic. Jo de vegades dic, ostres, si aquí tinguéssim un Spielberg i no uns modestos Ricard Bellis i Montserrat Mengou, aquí tindríem una pel·lícula fora de sèrie. Per què? Perquè, com us deia, és el primer tren en població civil a Europa Occidental que portarà famílies senceres, població civil, no combatents, a un camp de concentració.
perquè és la mostra de la convivència d'aquests països, perquè se'ls declara apàtrides, perquè van ser dels primers a entrar a Mauthausen i dels últims en sortir, perquè no tenien a on anar, cap país els reclamava. Espanya no els reclamava, de fet molts no van poder tornar o no van voler tornar mai. I després farem un petit apartat de com la democràcia ha tractat, diguem-ne, aquestes persones. Però vaja, el tractament de la democràcia té dos eixos principals, no reparació i oblit. Són les dues característiques que defineixen la manca del compliment dels deures de l'Estat cap a aquesta altra gent. I no perquè ho digui jo, perquè ho dic, i ho dic, i m'és igual que sembli opinió, m'és igual, sinó perquè organismes internacionals de Nacions Unides reiteradament han demanat a Espanya que no només amb el tema aquest, sinó amb el tema de fosses, nens robats del franquisme, etc., per favor, actuïn, deroguin la llei d'amnistia de l'any 77 i que es compleixin els principis internacionals de veritat, justícia i reparació. Aquest tren encara té unes altres característiques que encara li posen més marques a la llista que el fan únic. Porten el triangle blau, com us deia, que els caracteritza com a apàtrides, malgrat que tots o molts d'ells haurien pogut portar el triangle vermell que els caracteritzava com persones d'esquerra, però ells porten un triangle blau com apàtrides. I perquè també molts d'aquests nens arrabassats de les mans, dels braços de les seves mares, formaran part d'un comando excepcional, que també és un comando únic, que és el comando Poshaja. Aquest senyor, l'Alcubierre, aquest que deia a mi que me quitaran de mi madre era matar-me, aquest era un d'aquests nens del comando Poshaja. Què va passar amb aquests nens que a ull els nazis van decidir que vinga, que cap al camp? Com us deia, estan entre els 13 i 14 anys, segons l'alçada, els desarrollats que estiguessin. Aquests nens van ser molt protegits pels homes més grans, els miraven de protegir-los molt. És una edat de joventut que si tenien una mica de sort i una miqueta de protecció tenien a favor la joventut, el tirà, i aquests nens van tenir, entre cometes, la sort que hi havia un senyor que es deia Poshaja en aquelles zones com dir-se Garcia o Pérez o Martín, que és el meu segon cognom. Aquest senyor, sabeu que molts alemanys es van beneficiar de la mà d'obra esclava dels camps. I aquest senyor tenia una cantera. Aquella zona d'Àustria és molt rica en pedra. De fet, Mauthausen és una gran pedrera per les obres de fortificació de la Segona Guerra Mundial. Búnkers, trinxeres, etc. Aquest senyor s'agafa una sèrie d'aquests més jovenets perquè els veu més sans, més forts, i cada dia els treu del camp, perquè la cantera estava fora del camp. Aquests nens cada dia entren i surten. Reben una miqueta més de més bona alimentació, ni que sigui pel punyetero interès que li rendeixin més, i organitzen un sistema clandestí on es van traient negatius de pel·lícules que revelava el fotògraf Francesc Boix, van traient amagat, jugant-se la pell, evidentment, negatius amagats i amb la connivència i la col·laboració d'una senyora austríaca que els hi deixa amagar, també jugant-se-la, els hi deixa amagar amb un raconet. Aquests negatius després seran unes proves fonamentals en el judici de Nuremberg per acusar alguns dels grans capitostes del règim com Albert Speer, l'anomenat arquitecte del règim. Fins aquí arriba la importància d'aquest comboi i la importància de molts espanyols en el camp de concentració. Us passo un petit fragment que explica una mica el que ja va ser, diguem-ne, la part de l'alliberament. Portar el nom de l'estació on l'havien separat del seu fill. Això i uns bons contactes van fer que aconseguís treure'l del camp de concentració. És aquest que aconsegueixen treure. Si el Ministeri d'Afers Estrangers va autoritzar la repatriació,
És molt difícil justificar que el seu responsable, Serrano Suñer, no ho sapigués. Me n'he anat una mica enrere, però així veieu aquesta història, Los alemanes me dijeron que no hablara nada del campo de concentración. ¿Y lo hizo? Me hubiera implicado yo en el asunto y no sé si a lo mejor me hubieran perjudicado a mi familia y a mí, porque aquí la Gestapo campaba por sus... como ellos querían, vamos. A partir de 1943, els presoners de Mauthausen comencen a tenir una esperança. La batalla de Stalingrad és la primera gran derrota de l'exèrcit alemany i marca el principi de la fi de l'expansió nazi. Però encara hauran d'esperar 2 llargs anys, fins a l'alliberament del camp. Els espanyols havien estat dels primers d'arribar i dels últims de marxar del camp. Antes de entrar al campo de Mauthausen, arriba del todo, había 2 postes muy grandes y había la bandera del partido nazi y la bandera alemana. Pero un día, poco antes de la catástrofe, fue para ellos una tormenta terrible y las 2 banderas, una batalla contra el viento, una cosa como si fuera un valor para nosotros. Y desde dentro de las barracas te levantaban viendo, hasta que en un golpe de aire se llevó las banderas a hacer puñetas y a los pocos días la liberación. Un río que se desborda, igual. Un Rue-le-Parterre, un Chantelle International, un Chantelle Marsellesa, un Saint-Bracé, un Ploré. Il faut avoir una chose comme ça. Y los soldados que venían con los camiones y con los tanques, pues tomaron el campo por un campo de locos. Y los agentes todos son malados. Fue Tesch, un catalán también, fue y cogió unas sábanas de los excesos, no sé qué, yo no estaba en el campo, y pintó los españoles saludan a las fuerzas antifascistas, la pusieron ahí grande, y otros tirando el águila. Son españoles los que le están tirando para echarlo abajo. Fue algo, la liberación del campo no se puede olvidar. Está condenado a muerte y de golpe parado tiene usted la libertad y la vida, ¿qué más puede usted esperar? Nada en absoluto. Enmig de l'eufòria per l'alliberament, molts espanyols surten agrupats al voltant dels partits d'abans de la Guerra Civil i que havien subsistit de manera clandestina al camp. Dividits i solidaris alhora, les profundes conviccions de comunistes i anarquistes havien estat sovint la base de la seva supervivència a Mauthausen. Però l'alegria del alliberament queda amagada per l'horror que es descobreix a Mauthausen i a molts altres camps de concentració. Una vegada més, els republicans espanyols tindran un paper decisiu en mostrar al món aquella maquinària d'extermini. Molts d'aquells nois del comboi d'Angulema van formar part del comando Pushahar, un grup que cada dia treballava fora del camp, en una pedrera del poble de Mauthausen. Ells van ser els qui van treure i amagar els negatius que els donava el català Francesc Boix, un presoner que treballava al laboratori fotogràfic del camp, juntament amb José Cereceda i Antonio García. La convicció nazi de la seva obra purificadora de la humanitat els va portar a documentar-la exhaustivament. El seu orgull va ser la seva trampa. I ells sortien a fora del camp perquè anaven a la cantera a treballar. I és quan van treure les fotos. Treien els negatius i li donaven a una senyora que passaven cada dia, es veu que passaven per davant i s'exposava aquella dona i li donaven amb ella i ella els hi guardava. Si los cogen a ellos, estos comandos que pasan, no son ellos, somos todos. Que hubieran muerto. El castigo era general para todo el comando, hubiera sido porque nos consideraban cómplices. Nosotros sabíamos que tendría importancia aquellas fotos, pero no sabíamos
hasta dónde iba a llegar esa importancia. Pero sabíamos que efectivamente tendría importancia aquello. Reconnaissez-vous parmi les accusés quelques-uns des visiteurs du camp de Mauthausen que vous avez vus lorsque vous y étiez interné? Speer. Quand l'avez-vous vu? Il était en 1943 au camp des Cousines pour des affaires de construction, même la carrière Mauthausen. Moi-même, je ne l'ai pas vu parce que j'étais dans le service d'identification du camp et je ne pouvais pas sortir. Mais au cours de ces visites-là, le chef du service de Kennedy a pris toute une pellicule Leica que moi-même ai développée. Dans cette pellicule, j'ai reconnu Speer avec des autres chefs des SS qui étaient venus avec lui. Il était habillé en... Francesc Boix va ser un dels principals testimonis del judici de Nuremberg, on es va jutjar per genocidi i crims contra la humanitat els màxims responsables del nazisme. Et bien arrangé pour pouvoir démontrer que le prisonnier... En els preliminars del judici, Boix va revelar la declaració que va fer el comandant en cap del camp, Franz Gerais, un cop capturat. Sobre aquests espanyols vaig rebre ordres especials. No podien escriure i ningú no havia de saber què eren en aquell camp. S'havia creat una comissió de liquidació a Berlín per ordre de Serrano Suñer. Els espanyols ja no havien d'existir. Aquest comandant del camp, de fet, el mantenen en vida, amb una transfusió, fins que fa tota la declaració. Si us fixeu en les fotografies, ja hi ha membres de l'exèrcit aliat que estan davant d'aquesta declaració. El van mantenir en vida perquè fes la declaració i quedés constància. Per tant, novament ens trobem davant d'unes proves brutals que ens situen en aquests deportats catalans i espanyols com unes peces clau, que la imatge internacional que hagi passat a la història de l'alliberament de Mauthausen sigui los antifascistas espanyoles saluden a los... És impressionant, no? A mi em posa encara, mira, ho he vist vegades, em posa la pell de gallina. Jo no voldria entrar tampoc molt, com us deia, en tot el tema de maltractaments al camp. Si dius que el Jesús Tello és un senyor que potser deu dir, al moment aquell que deia, aquell en alemany deia Vial quiere decir ¿qué edad tienes? Aquest senyor era un senyor aragonès. Penseu que molts d'aquests deportats, tot i que venien de diferents llocs de l'estat espanyol, amb el decurs de la guerra d'Espanya, la guerra civil, van arribant a Catalunya perquè és de les poques zones que queden com a republicanes i d'aquí és quan se'n van a França. Per això tenim un component de gent que, tot i venir de diferents llocs de l'Estat, com a mínim havien estat aquí durant la guerra. El Jesús era aragonès i era un senyor que a mi físicament em recordava molt el meu avi matern, també aragonès. I era un senyor que a mi em va colpir molt perquè era molt contundent amb les seves idees, amb els seus... I era un home que semblava com de pedra, de gel, explicant-te les 1001 barbaritats a la que els sotmetien els camps. Les injeccions de benzina, les 1001 animalades. Semblava immutable. I un dels moments en els que es va trencar i emocionar molt, molt, bé, ara el veureu el moment en el que s'emociona fins que li salten les llàgrimes fins i tot, no? Perquè dius, com pot ser capaç que un home que t'ha explicat aquestes barbaritats te les diu immutable i plori aquí? I una altra cosa que també em va cridar molt l'atenció és com es va enfadar o es va posar així com molt enèrgic quan jo li vaig preguntar sobre la humiliació.
perquè per ell la humiliació era el pitjor. La humiliació era el pitjor, i això és una cosa amb la que coincideixen molts deportats i moltes persones que han estat als camps de concentració. T'explicaran les 1001 animalades, tortures, la por a la mort, se la jugaven a més, moltes vegades no era pam, un tret i ja està, era una mort agònica, horrorosa. Però la humiliació per ells era absolutament el pitjor. I una altra de les coses que fa tristament característic i únic aquest comboi, com us anava avançant, és el poc reconeixement per part de les autoritats a l'estat espanyol, que lògicament durant el franquisme no se'ls hagi atès, entra dins de la lògica d'una dictadura. Que una democràcia que a dia d'avui ja té més anys que la dictadura, jo soc més vella que alguns i més jove que altres, però quan es deia els 40 anys de franquisme, doncs ja els 40 anys de democràcia ja ho hem superat. I que no s'hagi fet pràcticament res és una altra de les coses que fa tristament únic aquest comboi. Que hi hagi un alliberament i tothom digui ostres, mira, va, entren els russos, entren els anglesos, ostres, entren els americans. Jo quan podré més o menys enquadrar amb aquests o enquadrar amb els altres, però els espanyols ni els anava a buscar ningú ni es podien identificar amb ningú, perquè la gran incògnita és què passaria amb el règim de Franco. Després tots sabem el que va passar amb el règim de Franco, que tota la conveniència nord-americana va fer que ràpidament s'oblidés tot això, començar a posar les bases militars i es van oblidar tots els crims del franquisme. Aquesta és una part que a mi m'emociona especialment de com van viure l'alliberament, no tant l'alliberament, sinó aquella esperança de tornar a Espanya, aquella esperança que el règim de Franco també fos abolit, també fos guanyat, també fos França celebra la victòria dels aliats. Enmig de l'eufòria, els exiliats espanyols, tractats amb tots els honors, estan convençuts que aviat podran tornar a casa. Pocs s'imaginaven que aviat la Guerra Freda revaloritzaria l'anticomunisme de Franco. Més que la pèrdua de la guerra, més que l'estada als camps de concentració, aquesta és la gran derrota per molts republicans. El règim franquista és inamovible. Molts espanyols seran apàtrides per sempre més. Pensábamos, a los días siguientes pensábamos volver a España. Ya lo creo que pensábamos eso. Y nada más, pensamos otra cosa. ¿Y cuándo se dieron cuenta que eso no sería posible? El tiempo. Creíamos que Franco caería inmediatamente, pero no fue así. No fue así. Desgraciadamente los imperialistas americanos, Franco malvendió esa patria grande y libre que decía que tenía, se la malvendió a los americanos, se implantaron allí y luego también las democracias tampoco hicieron nada por ayudarnos. Y francamente, yo creo que hubiesen podido devolver el poder que tenía el pueblo español en España, que había montado la República, le tenían que haber devuelto eso. Y no lo hicieron, y eso no es justo. He combatido por un ideal de libertad y de justicia, y yo no vuelvo a España. Yo lo he perdido todo. Mi familia, mi bienestar y la libertad, perderla en España. Eso es terrible. No se puede usted imaginar. No se quitan esos recuerdos. Eso no puede olvidarse nunca. Lo que hace un campo de concentración no se puede olvidar. Siempre estamos pensando. Y pensamos en todos los que se han ido, en todos los que han muerto y en todo.
No lo decimos, lo tenemos adentro de nosotros. La democracia para mí no ha hecho su trabajo de democracia. Podía haber hecho algo para hacer saber al pueblo español lo que había ocurrido con los españoles. España no ha hecho con sus hijos lo que tenía que haber hecho. Eso es mi opinión. Quizá yo esté en un error, pero no, una cosa así no se puede. No necesitamos monumentos por todos los sitios, un golpe de gupillón para separarla. Un reconocimiento al sacrificio que nosotros hemos hecho por odiar el franquismo. Cuando hay un silencio es que nadie habla. Por eso he venido a verla, para participar. Per mi aquest és un dels moments més dolorosos del documental. Evidentment, la separació de les famílies, totes les penúries al camp, alguns d'ells van veure com el seu pare moria allà, és el cas de l'Alcubierre, d'aquest senyor Alcubierre, el de les fotografies, però per mi sempre penso que el desconsol de veure, que us ho expliquen ells molt bé, no cal que us ho repeteixi, que no passava res, que Franco es quedava allà, però és que després encara va venir un cop més fort, i és que un cop va haver democràcia van continuar sent oblidats. Aquest documental es va fer a l'any 2005. Han passat gairebé 20 anys i jo penso que uns americans o uns austríacs o uns francesos tenen una història com aquesta i tindríem la plaça del Pompeu 927 i tindríem l'institut amb el nom de José Alcubierre i no sé què, i aquí res de res. A 2005 ja dèiem, ostres, 2005 feia 80, 90, feia 30 anys que havia mort Franco. I deies, bueno, no sé, potser aquí és que encara falta més, però és que n'han passat 20 més d'anys i no s'ha fet absolutament res. A França, per exemple, es va erigir un monument en honor al comboi dels 927 a la ciutat d'Angoulême, que és d'on surt aquest. O sigui, França, que amb algunes coses també ha mirat cap a l'altre cantó, no només de la seva pròpia història, sinó del tracte que va donar als espanyols, espanyols que havien, com sabeu perfectament, Espanya va ser el primer país a Europa que es va haver d'enfrontar al feixisme, perquè ja ho va viure amb la guerra d'Espanya, amb la Guerra Civil Espanyola, i després va ser la Segona Guerra Mundial. França després els va utilitzar com a resistents, la història de la Neus Català i de tants altres que van participar al maquís, a la resistència. Doncs a França han fet un monument, França està traduint el llibre al francès. Cada any hi ha actes d'homenatge i aquí res. És cert que quan es va fer aquest homenatge, aquest monument i tal, va haver una representació catalana que no espanyola, ja no ho dic en clau res, perquè és que era així, no hi havia una delegació. L'any següent sí que és cert que el Zapatero va ser el primer any que va anar a Mauthausen, etc. Però i a més també és molt important el context, no oblidar qui era aquesta gent. Aquesta gent no van ser unes víctimes de l'atzar, unes víctimes de la mala sort, de dir, mira, jo estava allà i passaven uns nazis molt dolents per allà i se me'n van emportar. No, aquests senyors tenien una etiqueta, i la seva etiqueta és que eren republicans espanyols, que eren antifeixistes, que eren rojos, digueu-li com vulgueu. Encara que fossin famílies que ja s'havien establert allà, que segurament moltes d'elles el que volien era passar el tràngol de la guerra, surts de la guerra, les famílies han estat separades als camps de concentració francesos, han aconseguit agrupar-se, llavors ve un altre mazazo que diuen en castellà, que és la Segona Guerra Mundial. Però la seva etiqueta era de combatents contra el feixisme i van sortir del feixisme espanyol per caure de 4 grapes al feixisme alemany amb la connivència, evidentment, del govern de Vichy. Per tant, no són
Ai, mira, pobres, quina mala sort van tenir, quina història més trista. És que hi ha tot un context. I aquest és un dels grans problemes que tenim amb la memòria, que fins i tot quan ens en recordem, ho expliquem tot d'una manera tan descontextualitzada que és com si li traiéssim valor. S'estan fent visites al Valle de los Caídos, s'estan fent visites turístiques, on el màxim que es diu és que això va ser un monument erigit per un senyor que es deia Franco, que era un dictador que va utilitzar uns quants esclaus per fer allò, però això és una manera molt escèptica d'explicar les coses. Hi ha coses en les que jo, que soc periodista i em dec al rigor, però una cosa és el rigor i l'altra cosa és el no mullar-te. Una cosa és oferir unes dades fidedignes, una investigació, com us dic aquí, que ens va costar. El que no és dit, perquè clar, tu no pots trucar, i més en aquell, tu no pots trucar, hola, buenas, Associació del Convoy de los 927. Jo faig un documental sobre fills i nets desapareguts a l'Argentina, que va ser un altre dels temes quan vam fer els nens perduts del franquisme. Ningú sabia que el règim franquista, ni jo mateixa quan vaig començar a fer el documental. Jo feia un documental de mares a les presons franquistes i el que a mi em va alertar és que els nens no quedaven registrats a les presons, ni quan naixien allà ni quan entraven de petitons amb les seves mares. Ostres, que fort! I així vam destapar que el règim franquista va estar robant nens des de les presons a les dones republicanes fins fa 4 dies. I dic 4 dies perquè la llei que va permetre robar nens no es va canviar fins l'any 96. 96, 20 anys després de mort Franco. Per tant, jo que professionalment em dec al rigor i a la veracitat, però rigor i veracitat no té res a veure amb no mullar-se i no implicar-se en determinades coses. L'objectivitat és molt bona per dir aquí hi ha dues aigües. Aquí hi ha dues aigües. La implicació és quan denunciem si el plàstic, si el no sé què, si la motxilla... Perdona, és que no és que m'estigui fotent amb l'aigua, però la petjada ecològica, aquesta és la implicació. Tractar aquesta gent com uns pobrets desgraciats que van tenir la mala sort que passaven per ahí és una injustícia tremenda. I acabo dient una cosa. No només, com us deia, està denunciat la mala praxi, l'absència de les obligacions de l'estat espanyol respecte a les seves víctimes del feixisme. No només som un cas únic al món, perquè jo que he tingut la sort de viatjar, vas a llocs on el conflicte ha estat fa 4 dies i ja tenen uns espais memorials que expliquen com va anar tot allò. Vaig fer un trekking al Perú aquest estiu i ens en vam anar a Lima amb la meva parella al Museu de la Memòria. No només som un cas únic a l'estat espanyol en aquest sentit, sinó que a més, els descendents d'aquestes persones no reparades també són víctimes. També són víctimes. Aquest trauma no superat, aquesta gent no vol indemnitzacions, aquesta gent no vol calés, aquesta gent no vol removerlo todo, aquesta gent no vol liar-la. Les víctimes el que volen és reconeixement i reparació. I mentre això no es faci, ells van morint, però infligim un mal terrible als seus descendents, que no tampoc és que m'ho inventi jo perquè ara estic acabant aquí fotent el míting. No, és que hi ha molts estudis que expliquen el que significa la transmissió del trauma. I aquest trauma no curat i no reparat es transmet de generació en generació. O sigui que, mentre no arreglem això, estem continuant engreixant generacions de gent profundament afectada per aquest dolor. Cases en les quals no s'ha parlat obertament de les coses. Cases on es diu no, bueno, sí, l'avi va morir a la guerra. No, l'avi no va morir a la guerra. L'avi un bon dia el van treure, se'l van emportar de casa i perquè era mestre, sindicalista o periodista, o és igual, o pagès, el van afusellar en una cantonada. L'avi no va morir a la guerra. No, l'avi és que se'n va a França i li vam perdre la pista. No, l'avi va morir en un camp de concentració francès o en un de nazi. I aquests silencis
els han viscut moltes famílies. Moltes famílies han viscut una àvia que el dia de Nadal es tancava a casa i plorava tot el dia de Nadal. No, bueno, és que l'àvia està molt trista perquè troba a faltar l'avi. No, l'àvia recordava aquell dia de Nadal que se'l van emportar i no el va veure més. Llavors, fins que no abordem tot aquest capítol de la nostra història, jo em fa l'efecte que... Jo moltes vegades dic que per mi és un privilegi haver pogut fer aquests documentals. Jo soc periodista, em reivindico com a periodista, els periodistes ens agraden les exclusives, hem fet investigacions amb el Ricard Bellis que hem tret a la llum coses que no se sabien fins a aquell moment, que som el segon país després de Cambodja en nombre de fosses comunes, que vam tenir nens robats no el franquisme, que vam tenir un geni com Ramon Perera que ens el va venir a buscar als serveis secrets britànics per fer refugis, però jo disfruto molt com a periodista i és un goig fer aquests documentals. Ara, com a ciutadana, és una vergonya que una miqueta de reparació els hi vingui a les víctimes a través d'un documental. Que els pocs espais que han tingut aquesta gent per parlar i dir m'ha passat això i ho denunciem. España ha hecho muy mal su trabajo de democracia, és que més ben dit no es pot dir. I és veritat que després hem d'agrair iniciatives petites, locals, aquell institut que decideix fer no sé què, aquest ajuntament que diu amb dificultats, amb problemes, amb manca de pressupost, amb històries, i ara vols dir, a cuento de què ve ara això d'aquests de l'Hospitalet, de portats... Això és la feina que està fent la societat civil en absència de les obligacions de l'Estat, perquè jo puc pensar, ostres, és que això l'Estat espanyol ho hauria de fer, però és una opinió. I potser, doncs mira, no tinc raó, és la meva. Però és que si estan les convencions internacionals, si estan convencions internacionals que Espanya ha firmat, si estan convencions internacionals que Espanya ha exigit a altres països i altres processos de pau, però que aquí som incapaços de fer, perquè, bueno, els processos de pau ja és otro gran tema, no? Un altre gran tema, no? Bueno, escolta, jo ho deixo aquí perquè m'animo, ja ho veieu que m'animo i me'n vado. Però no sé si voleu, crec que tenim temps, si voleu alguna pregunta, opinió, crítica... Digues. Hola, bueno, jo soc historiador de formació, personalment, soc contemporanista, segons alguns col·legues, els contemporanistes en realitat són més periodistes que historiadors pròpiament. Potser tenen raó, no ho sé. Però quan es tracta de la memòria, i jo vaig tenir la sort de poder treballar en el seu moment el tema de la memòria, no sé si coneixes Ricard Vinyes... Sí, amb Ricard Vinyes vam fer la primera investigació, la dels nens perduts del franquisme. Ell els seus treballs de franquisme, que ell els aborda d'una manera científica, que a mi personalment em va resultar molt d'interès, sí que és cert que quan entres en aquest tema una mica t'has de treure una mica el tratge de la sensibilitat o del tema d'un excessiu humanisme. És a dir, al final la reconstrucció de les memòries és quelcom molt complicat. El que es refereix al tracte, és veritat que Espanya, al final la transició no va deixar de ser una mena de pacte entre les elits franquistes i determinats grups de l'oposició, en el qual s'introduïa el constitucionalisme social i una apertura política a canvi de no tocar les estructures econòmiques vertebrades durant el règim. Però si mirem altres països d'Europa també ens adonem que no han fet tampoc tan bé com de vegades aquells pensem que s'ha fet. El cas francès. A França ara ja no perquè bàsicament s'han jubilat, però França durant molts i molts anys la seva administració va estar plena de funcionaris que van fer carrera en el règim de Vichy. En el cas italià, per exemple, que és un altre cas, veiem com els partisans comunistes després, en el context de Guerra Freda, la seva memòria queda totalment esborrada. En el cas austríac, per exemple, és un estat que s'ha presentat constantment com una víctima del nazisme, però oblidant que ells van tenir una dictadura, per mi jo crec que en corpus ideològic la més similar al franquisme, que va ser la dictadura de Dollfuss, més semblant a la de Mussolini. És a dir, al final aquí veiem que el tema de les memòries, en el cas francès, a més que tu dius el tema dels monuments que han fet, per exemple, el Ricard Vinyes critica molt el model memorialístic francès, perquè França és un estat que entén la memòria com un deure.
entendre la memòria com un deure, al final vol dir que la memòria es queda com una cosa estàtica, com una cosa seca, té gairebé un component filoreligiós d'explica-ho com jo t'ho he explicat. És a dir, no et dones aquesta apertura que s'ha de fer. I aquí, quan parlem del tema de la reconstrucció de memòries, és que han tret, clar, a França, a Àustria tindrien una escola que... Jo no ho tinc tan clar, que a França o a Itàlia tinguessin una escola amb aquests noms. Perquè aquí, quan entrem en reconstruccions memorialístiques, sorgeixen també les batalles de memòries. Per exemple, aquí jo fa un temps vaig voler escriure un article entorn a la figura de Joan Comorera i determinada persona que és especialista en la reconstrucció de les memòries del POUM va aixecar el dit i em va dir la tomba de l'anarquista Justo Bueno ha estat moltes vegades vandalitzada i que ha vandalitzat aquesta tomba no són els elements neofranquistes, sinó són elements de determinats sectors del nacionalisme català perquè va ser la persona que va a la Guerra Civil eliminar a Miquel Badia, que sota el meu punt de vista també va ser un boixí. És a dir, el tema de les memòries és molt, molt difícil. Tens tota la raó. I a altres països tampoc s'ha fet una cosa. I el tema, i ja acabo amb això, i el tema de les víctimes. Ells són víctimes, però els seus descendents també. Jo alerta amb això, perquè aquí podem entrar en un tema que és el que es coneix com el biologicisme memorial, és a dir, considerar que la repressió i el dolor s'hereda de pares a fills. I jo això, vaig tenir una conversa amb un noi jueu de la meva edat que ella es considerava víctima de l'Holocaust, perquè el seu avi o el seu besavi, no me'n recordo, ho havia estat. No, perdó, ho sento molt, no. Tu no ets víctima de l'Holocaust. I sota aquest argument és l'argument que actualment el sionisme argumenta de manera constant per eliminar tota crítica al seu projecte actual d'Estat d'Israel. Quan a l'Estat d'Israel no hi queden molt poques persones que hagin estat víctimes de l'Holocaust. És a dir, i el tema de les víctimes és una altra cosa. Jo crec que en una societat democràtica una víctima no l'ha d'estar venerant com a víctima, sinó el que ha de fer és estar acompanyant-la perquè deixi de ser. O sigui, estar venerant constantment com a víctimes és també una cosa molt, molt perillosa. Bueno, escolta'm, aquest noi per contestar-li necessitem una... Has introduït molts elements, Has introduït molts elements. Bastant d'acord en tot, bastant d'acord en tot. Bastant d'acord en tot. Bueno, a més vull dir, com si no ho estem, no passa res. Ho dic en el sentit que, escolta'm, és la meva modesta opinió. Però mira, jo no sóc historiadora ni sóc política, jo sóc periodista i un dels meus deures, i aquest sí que és donar veu a col·lectius que no han tingut l'oportunitat d'expressar-se. La veu la tenen, La veu la tenen. Jo sóc un pur transmissor. Com ets historiador, saps perfectament que durant molt temps les fonts orals es van rellegar. Les fonts orals es consideraven inconsistents, exactes, les fonts orals, els relats, perquè clar, els relats estan sotmesos a les subjectivitats, les confusions voluntàries o involuntàries, etc. Després, per sort, les coses van anar avançant perquè moltes vegades el relat oral ens permet crear un relat coral i seran altres elements els que ens ajudaran a fer tot aquest relat. Si l'únic document fiable per entendre'ns, o sigui, l'única font fiable fos un document, doncs un exemple que és molt fàcil d'entendre, no? Companys hauria mort d'una hemorràgia, hauria mort d'una hemorràgia interna. La memòria és un element incòmod, per totes les societats. Totes les societats tenen coses que han de encara pair, processar, etc. Però jo crec que, comparativament, l'estat espanyol és un lloc bastant únic. Que França ha fet moltes coses malament? Sí, i Alemanya també, perquè a Alemanya hi ha pel·lícules que ho expliquen fabulosament, que als anys 70 encara mitja administració alemanya estava plena. Però sí que s'han fet coses. I el canciller Kissinger. Perdó? El canciller Kissinger. Sí. O sigui, si tu el que em preguntes és a la resta de llocs ho fan perfecte? No. Que la memòria és incòmoda? Sí. Però el que t'estic dient, el que jo defenso, és com els meus amics argentins, no? Que es queixen de la situació i tal. Però clar, la situació comparada amb l'estat espanyol és que estem en bolquers no, lo siguiente. Les víctimes, precisament perquè
deixin de ser víctimes, el que ha d'haver-hi, jo crec, és aquest reconeixement de què va passar i quines van ser les responsabilitats. Perquè la víctima deixi d'erigir-se com a víctima i passi a ser supervivent o digue-li el que vulguis, perquè la víctima, ningú té vocació de víctima. Estar defensant que ets víctima és molt trist, perquè tu no tenies vocació d'acabar al forn crematori o torturada a la presó com va ser la Maria Salvo, per exemple, per parlar d'un dels llibres del Vinyes. No tenia cap mena de vocació ni de torturada ni de víctima, no. El que passa que, bueno, i si a més no hi ha una reparació pública, una actuació, després podem començar a definir, en la línia del Ricard Vinyes, quina ha de ser aquesta actuació, durant quant temps i com. Però és que aquí estem dient que no n'hi ha hagut, pràcticament. Després, a partir d'aquí, tu pots tot el debat. Què fem? Obrim la fossa o no l'obrim? La senyalitzem o no la senyalitzem? No sé què, hi ha molts debats. Però és que la queixa és que aquí pràcticament no hi ha hagut reparació. Lo del trauma transgeneracional, jo entenc, sí, si tu el que em parles és del biologisme mundial, totalment d'acord, però torno a les mateixes. És que aquí, si jo ensumés que ens estem acostant en això, diria, ostres, ojo, cuidao, però és que aquí, en el moment en què molta gent encara està buscant les fosses dels seus avantpassats, a través d'associacions que fan les coses de manera voluntària i han de fer la feina els caps de setmana i els estius, estem clarament en una altra dimensió. En el moment en què ens fem una sèrie de passos, jo seré la primera que diré, ojo, cuidao, no estiguem sempre amb aquest cuento, aquesta pel·lícula. Per cert, i tanco la setmana que ve al Sense Ficció matem un documental fantàstic que es diu Tantura, que explica una intervenció de l'exèrcit d'Israel a la creació, quan estaven creant l'estat d'Israel, com, diguem-ne, arrasen un poble i les dificultats, com es van rescatar les cintes o les atrocitats que es van fer en aquell poble i com això enllaça amb el tipus de memòria que ha volgut construir l'estat d'Israel, justificant part de les coses que estan passant actualment. És un documental que us recomano molt. I només una última cosa. La memòria és tan incòmoda, encara és tan incòmoda, que aquí, per exemple, encara s'ha de fer un exercici, ja no de la dreta o del feixisme, no, encara s'ha de fer un exercici dins de les mateixes esquerres, diguem-ne, del que va suposar la repressió del trotskisme a Catalunya, per exemple. Llavors... Entrem en la guerra de les memòries... No, però és molt... Però per no entrar en guerra hi ha una cosa molt simple, fem la feina. I després no caldrà guerra, fem la feina. Perquè no només va ser Andreu Nin, que encara l'estan buscant. El que va suposar la repressió del trotskisme a Catalunya, només Déu-n'hi-do. I potser ara que ja han desaparegut, biològicament parlant, algunes de les grans figures, grans lluitadors, i la majoria amics meus, però del que va ser la vella guàrdia de la JCU i el PSUC en el seu moment, potser és hora que comencem també, diguem-ne, internament a posar una mica de dir, bueno, aquí hi ha hagut moltes de repressions. Bueno, perdona que ho estem monopolitzant. No sé si hi ha alguna altra intervenció o alguna altra... Voldria comentar... Digue. En relació indirecta, però abans d'ahir vaig anar a veure la pel·lícula de la Neus Català. Ah, sí. Em sembla por. Sí. Aleshores, em va decebre. Em va decebre la pel·lícula perquè considero que podia ser una pel·lícula important de memòria i no deixa de ser una pel·lícula molt fluixeta. Llavors, què és degut a això? Que hi ha poc pressupost per poder fer realment una pel·lícula bona o és que no s'ha filat prou? Això li hauries de preguntar a la directora. Que probablement ha tingut poc pressupost, tal com va la indústria audiovisual, com moltes altres coses en aquest país, com tantes altres coses, la sanitat, l'ensenyament, no sé què, no sé quants, vull dir, segurament. També és veritat que de vegades, precisament perquè tenim
poca presència de treballs memorialístics, d'eines didàctiques, i cada vegada n'hi ha més, per sort. Però si tothom tingués superpresent la història de la Neus català, i la Neus català encara dintre de tot, encara dintre de tot, però si tothom ho tingués claríssim, presentíssim i tal, potser no ens caldria fer una pel·lícula de la Neus català. I què ens passa? Quan la fem, ho volem tot. I una pel·lícula o un documental no és l'enciclopèdia Espasa, que t'ho explica tot. La directora, crec que amb més o menys encert, va voler, en comptes de fer tota la seva vida, va voler parlar d'un fragment molt determinat, que era el seu pas per una d'aquestes fàbriques associada amb un camp i el sabotatge, i això li permetia anar fent com una mica la reivindicació dels seus ideals, uns flashbacks de com va entrar la resistència, etc. I és una opció, perquè clar, en una pel·lícula de 2 hores tampoc no ho expliques tot. Vull dir, Spielberg, quan fa El soldado Ryan, no ens explica tota la Segona Guerra Mundial, ens explica un episodi molt concret, el desembarcament de Normandia. O quan fa la llista de Schindler, doncs el mateix, ens explica un episodi molt concret. I ella diu, però n'hi van haver-hi molts de Schindlers. Sí, però ella ha triat aquest, no? Ara, el del pressupost, també és veritat que per a bien o per a mal estem acostumats a la factura d'altres produccions que han tractat l'Holocaust, perquè si alguna cosa ha estat retratada i explicada ha sigut l'Holocaust i Segona Guerra Mundial a moltes produccions cinematogràfiques. I què passa? Clar, veiem una cosa feta amb molt bona voluntat, però clar, amb unes manques de pressupost importants i clar, ens sembla, nos parece poco. Molt bé, doncs no sé si no teniu res més, agraïu-vos moltíssim la vostra assistència i sobretot el compromís, perquè el sol fet que estigueu aquí ja us honora molt en el sentit que hi ha moltes coses a fer, fa una tarda fantàstica i llavors s'agraeix moltíssim la vostra presència. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Montse. Gràcies.